L'alcalde Xavier Trias ha aprofitat la visita fugaz a Los Angeles per inaugurar la nova planta de Grífols, una de les empreses catalanes més internacionals i líder en la producció de medicaments derivats del plasma, un component de la sang. Fa 10 anys que Grífols està establerta als Estats Units des d'on proporcionen plasma als principals hospitals del món. Trias ha destacat que companyies com Grífols, que dona feina a unes 11.000 persones, són els millors ambaixadors de Barcelona. És una senyal inequívoca de lo que nosotros llamamos la iniciativa civil catalana. En Cataluña la administración no es tan importante, en Cataluña lo que es muy importante son las empresas, es la capacidad de trabajo de la gente. A la mateixa planta, Xavier Trias ha signat un conveni de germanament amb Los Angeles. Els dos alcaldes s'han compromès a promocionar la recerca, la cultura i el turisme. També l'esport serà un punt d'unió entre les dues ciutats i què millor per exhibir-lo que el regal d'una samarreta signada per Messi. Oh my goodness.